Segon quart del segon partit de quarts de final a la piscina Pere Serrat. El Club Natació Terrassa ha perdut el primer partit de la sèrie, es juga al tot o res i està a la corda fluixa perquè el Sant Andreu s'ha col·locat amb un perillós 8-4 a favor. És, sens dubte, el moment decisiu de l'eliminatòria i els Adi de Covacho el van sobreviure amb una remuntada heroica que demostra el caràcter guanyador d'aquest equip. Donat Galef va posar el 8-5 just abans del descans i al tercer quart els terrassencs van signar un parcial 2-5 que deixava l'electrònic 9-10. En l'últim període, el Natació va haver d'aguantar l'embranzida local amb un jugador menys durant 4 minuts per l'expulsió de Jordi Pérez. Iñaki Aguilar es va convertir aleshores en el protagonista amb aturades decisives, inclosa la d'un penal. Bernat Sanahuja va fer el gol que rubricava el 9-11 final i l'empat de l'eliminatòria que tornava diumenge a l'àrea olímpica de Terrassa. I al contrari del que es podria esperar, el tercer i decisiu partit no va tenir l'emoció i l'atenció dels dos primers perquè el Natació Terrassa el va sentenciar per la via ràpida. Dos parcials de 5-1 i 6-1 en els dos primers quarts situaven un inapel·lable 11-2 al descans. Especialment inspirats en atac van estar Bernat Sanahuja amb 4 gols i Oriol Rodríguez amb 3. La segona part no va tenir història i va acabar amb un contundent 14-4. Jo crec que l'equip es sentia en deuda amb la gent i per això jo crec que avui el que hem demostrat és això, no? Que el partit de dimecres hauria d'haver sigut un altre, però sobretot amb tema d'intensitat. Avui hem donat una intensitat, no hem afluixat en cap moment, jo crec que durant quatre parts hem estat tota l'estona sortint cada vegada amb velocitat, defensant molt bé, excel·lent tot. A les semifinals hi haurà derbi amb el factor piscina a favor del Club Natació Sabadell. El primer partit de la sèrie serà diumenge al migdia a Can Llong i el segon a Terrassa dimecres al vespre.